Ara sí, el tenim molt prop, el primer participant, amb una diferència increïble a la resta, ja ho he celebrat, un fort aplaudiment, més de 150 metres al segon, atenció, un fort aplaudiment per aquest primer participant guanyador d'aquesta tercera cursa solidària, amb un temps increïble, 7 minuts i 15 segons. Atenció perquè ja ve el segon, tercer, amb un ritme increïble. 27 minuts. Molt bé, un fort aplaudiment per a tots ells, un fort aplaudiment. Increïble, ritme bestial. Això és sprint final, això és sprint final. Ja que lluitar. L'últim minut. Un aplaudiment per a ells. José Manuel Menero, que arriba a un temps increïble. Amb molta diferència sobre la resta de participants. El goteig constant de participants que s'acosten a la línia de meta. Amb unes... Per aplaudiment per a ells, uns autèntics campions. Fent esport perquè més tenen, els que més ho necessiten. Esport solidari. Participar en aquesta tercera cursa solidària de la Congregació de Guerreros de Villarreal amb uns temps que rayen lo magnífic. Un fort aplaudiment per a ells. Ara sí, es van acostar molts participants. Atenció perquè veiem a un conegut del grup Triatló Villarreal, David Carbó, amb un temps increïble també la resta de participants. Menys de 10 minuts i mig, i recordem que la carrera tenia algo més de 5 quilòmetres. Molt bé, un aplaudiment per a tots ells.
clasificada en la categoría femenina. Un fuerte aplaudimiento a ella. I continuen arribant molts participants. Un fort aplaudiment per a tots i cada un dels participants que estan arribant en menys de 4 minuts del quilòmetre. Un aplaudiment per a Juanfran. Corredors que arriben acompanyats. Un bon aplaudiment per a la segona classificada, categoria femenina. Continuen arribant més participants d'aquesta cursa. Lluitant fins al final per aconseguir els seus millors temps. Donant-ho tot en aquesta cursa popular, cursa solidària de la Congregació de Lluïsos. I la tercera classificada. Senyor, un bon aplaudiment. Atenció, perquè està així Álvaro en un temps increïble. Taco, també molt bé, tots molt bé. 22 minuts per a cobrir 5 quilòmetres i 300 metres.
ells, sí senyor, un fort aplaudiment per a tots ells, per a tots ells. I no para, no para. No para aquell moment constant de participants en aquesta tercera cursa solidària de la Congregació de Lluïsos. Santi Jordà, molt bé. Ariel Pedro. La carta, guapo. Podem veure la gran quantitat de gent que continua arribant per tota l'avinguda Francesc Tàrrega. Més participants acompanyats per al seu últim esforç. Un fort aplaudiment per a tots ells. I no para el ritme de participants, de corredors populars, de solidària, el Atlètic Brava Team Runner, el Puríssima Team, corredors il·lustres. Un fort aplaudiment per a tots. Poden arribar participants. Molta afició a l'esport, en Villarreal. Gent solidària, gent esportista. Un altre corredor il·lustre d'aquesta cursa. Sí senyor, Manuel Gotetis. I més gent, més categoria femenina. Que continuen arribant a meta. Recordem que 30 minuts amb més de 5 quilòmetres. 5 quilòmetres i 300 metres. Que també fa entrar